Com a canadenc australià que sóc, l'escala de temperatura Fahrenheit sempre m'ha semblat una mica arbitrària. Vull dir, per què l'aigua es congela a 32 graus? Per què aquest número? I què representa exactament 0 graus Fahrenheit? Segons moltes fonts, l'escala Fahrenheit estableix el valor de 0 graus al punt de congelació d'una mescla al 50% de sal i aigua gelada, i el valor de 100 el de la temperatura del cos humà. Però això no és ben bé cert. La història real és molt més interessant i científica. El 14 d'agost de 1701 va ser de ben segur el pitjor dia de la vida de Daniel Gabriel Fahrenheit, de 15 anys. Aquell dia, el seu pare i la seva mare van morir sobtadament d'intoxicació per bolets. A ell el van enviar des de Polònia, on vivia a Amsterdam, però a Fahrenheit aprendre a fer de comptable no li agradava gens i va fugir tantes vegades que el seu cap va emetre una ordre de detenció. Viatjant de ciutat en ciutat per Europa, va sentir fascinació pels instruments científics i en particular pels termòmetres. El 1708, possiblement buscant alguna ajuda degut a l'ordre de detenció, Fahrenheit es va reunir amb l'alcalde de Copenhagen, Ole Romer. Romer és conegut per observar els eclipsis de les llunes de Júpiter i adonar-se que la cadència d'aquests eclipsis era deguda al temps que triga la llum en arribar de Júpiter a la Terra. En altres paraules, va trobar una manera de mesurar amb precisió la velocitat de la llum. El més rellevant és que l'any 1702 Romer estava tancat a casa amb la cama trencada. Per distreure's, va idear una escala de temperatura on el punt de congelació de l'aigua era igual a 7,5 graus i el de la temperatura corporal de 22,5 graus. Pot semblar estrany, però el que realment volia era establir el valor de 60 per al punt d'ebullició de l'aigua, ja que com a astrònom tenia experiència en dividir per 60. Si agafem aquesta escala, la dividim per la meitat, de nou per la meitat i per la meitat, trobarem el punt de congelació de l'aigua a una vuitena part de l'escala i la temperatura del cos humà 3/8 més amunt. A la reunió de 1708, Fahrenheit es va assabentar de l'escala de temperatura de Romer i la va adaptar com a pròpia, ajustant-la lleugerament perquè la trobava incòmoda i poc elegant a causa dels nombres fraccionaris. Així que va modificar els valors fins a 8 i 24 graus, i aquesta és l'escala Fahrenheit original. Durant un temps va construir termòmetres amb aquesta escala. Més endavant, Fahrenheit va multiplicar tots els nombres per 4, fixant el punt de congelació al valor d'ara, 32, i la temperatura corporal a 96. No està clar per què va fer això. Potser només volia una precisió més fina en les seves mesures, però crec que hi havia una raó millor. Fahrenheit era un excel·lent fabricant d'instruments. Tots els seus termòmetres coincidien en precisió els uns amb els altres en un moment en què això era inaudit. Va ser pioner en l'ús de mercuri com a líquid de mesura, que té l'avantatge d'un punt d'ebullició molt més alt que l'alcohol, que era el que s'utilitzava en la majoria dels altres termòmetres de l'època. I per aquest èxit va ser admès a la Royal Society britànica. També sabem que va llegir les obres de Newton, Boyle i Hooke, en què s'hauria trobat amb la idea que un augment de la temperatura d'un grau podria correspondre a un augment específic del volum del líquid que mesura. I si ens fixem, l'augment de temperatura del mercuri en un grau Fahrenheit equival a l'augment del seu volum en exactament una part de cada 10.000. Això no pot ser una coincidència, oi? Probablement mai no sabrem ben bé el motiu. Fahrenheit guardava en secret tot el que feia. Però crec que aquesta dada suggereix fermament que aquesta va ser-ne la causa. Aleshores, què representava exactament el 0 a les escales de Fahrenheit i Romer? Per molts, el 0 és la temperatura de la barreja d'aigua gelada i sal. El gran problema, però, és que hi ha diverses descripcions d'aquesta mescla, i cap d'elles realment coincideix amb la temperatura de 0. Crec que el més probable és que al principi van triar una temperatura a l'hivern, que va ser 0, i més tard van haver d'utilitzar gel i sal per calibrar els nous termòmetres. En el seu dia, el termòmetre Fahrenheit era el millor que es podia aconseguir. Però ara la seva escala només s'utilitza a les Illes Caimán, Bahamas, Belize, i als Estats Units d'Amèrica. Així que potser és hora que tots adoptem l'escala global de temperatura Celsius, que, per cert, no va ser inventat per Celsius en absolut.